Què voleu que us digui? Teníeu tota la raó. Encara present, el que tenia a vida real i ho has arruïnat tot per del 3. No et vaig tornar a veure mai més. Hola, nous. Acabeu de conèixer la Camille, la reina del mètode d'adaptació de Palm Beach. Em dic Tyler. Segurament m'heu pogut veure actuar a diferents comercials de suc. Però jo no volia ser actor. Jo volia ser un nen. Perdona, tots aquí són actors? El noi de la guitarra d'allà és un cantautor. Què passa? Canvia el repertori o no et veurem. I aquell és el tro, el gran gos de la televisió. És molt bo. I allà hi ha les Jennifers, 3 noies amb el mateix nom que canten, ballen i actuen. Noies, formem part d'una banda. De veritat? Oh, mare meva! Nosaltres som actrius i no ens importeu. Però què diu ara? Aneu anar al cinema aquesta tarda? Que poder hi surts tu, en aquella pel·lícula. No, güey. Llavors no. I si això sona cruel és perquè ho és, i la ciutat és així també. Un cop dit això, fins després! Ai, són les més guapes que havia vist en tota la vida. Troba més Big Time Rush a Nick. Pam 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 param.